La Martina i el Pau, els aparells lluny de l'aigua. La Martina estava a punt de ficar-se a la dutxa, decidida a fer-ho escoltant la seva música preferida. Per això va posar un reproductor al costat de la dutxa. Quan va aparèixer, el Pau Pampalluga. No el posis aquí, Martina. És que vull escoltar música mentre em dutxo. Però has de posar el reproductor apartat de la dutxa. Oh, i també tens l'assecador. Per eixugar-me els cabells quan acabi. No els hi pots tenir. Ni aquest, ni cap aparell que s'endolli. Si es mullen mentre et dutxes, et pots fer molt, molt de mal. Ah, no ho sabia. Com és això? El que fa funcionar els aparells es diu corrent elèctrica. Surt de l'endoll i és invisible, però li agrada molt córrer per l'aigua. I als aparells els fa funcionar, però a nosaltres ens fa molt mal. Per això han d'estar allunyats de l'aigua, perquè la corrent elèctrica no corri des dels aparells fins a nosaltres. Si és per no fer-me mal, els posaré ben lluny. En Pau va apartar els aparells de la dutxa i la Martina es va dutxar sense fer-se mal. Pensa rentar-te entre els dits, Martina!